Gloria Marcos, bona nit. Molt bona nit. Sí, jo crec que això era una concentració més de les que s'estan produint des dels últims mesos contra els retalls en la sanitat i en l'educació. I eren els xiquets i les xiquetes del Lluís Vives els que van eixir a la porta. Jo crec que va haver una actuació absolutament brutal, absolutament fora de context de la policia, i això és perquè algú ha donat aquesta ordre. Jo estic convençuda que la delegada del govern, o perquè li ve gran el tratge, o per alguna oculta raó, va donar l'ordre de fer això que ningú cap. És a dir, si tu veus que hi ha uns alumnes que poden tallar el trànsit, el que hi ha que fer és dialogar i dir, mireu, teniu l'hora del bocata, podeu tallar el trànsit, però després hi ha que deixar dos carrils perquè circulen els vehicles. És a dir, però fer coses com tirar dos xiquetes contra un vehicle en marxa. Veritables burrades, apallissar als alumnes, intentar entrar en la facultat d'història, és a dir, entrar en el pati de l'institut. Són coses absolutament fora de lloc en un país que se pretén democràtic, si no, per què Rajoy ha dit des de fora, a veure què fem? I ara qui té que donar explicacions davant d'això? Jo crec que ha hagut després una reacció espontània dels alumnes, els pares, etc. Buscar l'element provocador és algo que no se manté, no se sosté, perquè no hi hagué sols un mig incendi d'un contenedor, però cap trencament del mobiliari urbani, d'urbà, cap incident d'aquest tipus. O sigui, no se pot dir que hi ha una mà negra. El que hi ha és una actuació policial absolutament, torna a dir, brutal, descontextualitzada, i algú té que tindre responsabilitats per això. Per això jo crec que la delegada el millor que pot fer és presentar la seva dimissió.